Convergència i Unió va aprovar els pressupostos municipals per aquest any en solitari davant els vots en contra del Partit Socialista, el Partit Popular i Iniciativa Catalunya Verds. La CUP va abstenir-se en les votacions en un gest que deixava les portes obertes a un procés que des de la formació volen endegar per tal de debatre la necessitat del canvi de model de ciutat. Aquest és, pels independentistes, on cal posar l'accent per tal que l'estalvi a la ciutat sigui real. Però el que nosaltres volem expressar amb l'abstenció és que ara podem fer retallades, podem intentar ajustar el pressupost, però hem de replantejar tot plegat, hem de replantejar el model de ciutat, que ha sigut un model de ciutat que ha estat construït amb uns ingressos que eren extraordinaris. I no és que quan s'acabi la crisi, si és que s'acaba, tornaran a ser. No, és que aquests ingressos no tornaran mai més. O sigui, perquè eren ingressos que provenien dels impostos de construcció, ja no queda pràcticament lloc per edificar Sant Cugat, les plusvàlues i l'impost d'activitats econòmiques. Encara que això repunti una miqueta, no tornem al nivell dels últims anys. La CUP proposa ampliar els marges d'ingressos al municipi mitjançant la tarifació social, la reducció de l'assignació dels grups municipals i els càrrecs electes i de confiança i les llicències de software del consistori. Aquests diners haurien de destinar-se a les tres prioritats de la formació, les entitats socials i culturals, l'increment de la partida de 300.000 euros per als plans d'ocupació i el transport escolar, arran que els consells comarcals en suprimissin les subvencions.